Ahora estamos hablando de los farmacéuticos de Cataluña, pero lo hemos tenido igual en el país valenciano. Sí. Yo no voy a cerrar ni un colegio, ni un hospital por hecho de mantener la televisión. No està enganyant, que no nos enganya. Doncs aquesta nit li hauré d'explicar a la meva filla, i no sé com, que Alberto Fabra, el president de la Generalitat, ha matat a Babalà d'una patada als ous. Perquè el director general d'esta casa perseguia les treballadores en la pilila en la mà. Los políticos estamos para resolver absurdos y hacer que los ciudadanos tengan una mejor calidad de vida y no les creemos problemas, pues la reflexión era, oiga, pongámonos a trabajar, lleguemos a acuerdos y hagamos que la gente pueda ver la televisión que quiera. Ya está rayando masa, Hòstia. Alberto Fabra. Mal rollito. Que volem l'alqueria, que volem, la necessitem. Un cafè i un whisky, Jo ni leche, ni loteria, ni nada. Jo vull Canal 9. Jo, bueno, si me hi ve per la... Jo necessitem més encara Canal 9. Unim les nostres forces perquè este triomf col·lectiu siga el llegat pel qual els ciutadans d'avui siguem recordats demà. Bon any per a tots. Moltes gràcies, adeu.